Cooperar vol dir fer com les coses junts, en equip. Entre tots, ajudant-se mútuament. Fer les coses entre tots vol dir ajudar. Tothom treballant en equip. Sí, ajudar-se! I que els alumnes també se'ns escolti. A mi m'agrada que la gent s'escolti les meves propostes i m'agrada escoltar les propostes dels altres. Encara que nosaltres no tinguem la raó, ens ajuden a entendre que aquella idea és bona, però no és exactament bona. No sé com dir-ho. No és exactament la que s'ha de seguir. Sí. Una escola cooperativa és quan tothom, professors, pares, alumnes, es posa d'acord I s'ajuden els mestres i els pares. treballar en equip i posar-se d'acord per aconseguir una cosa. Si ens ajudem, les coses surten molt millor. La paraula cooperació és una mica rara. Jo no la trobo tan rara, vol dir ajudar-se. I ajudar-se està molt bé.